GTCAT no entenem això de venir a negociar sense mobilització prèvia. Quina força tenim si no fem veure a l'empresa que les treballadores estan disposades a fer accions contundents? Val, d'acord. Suposo que la resta del comitè sí que vol negociar sense necessitat de protestes de les treballadores, no, amics? Bueno, nosotros esperaríamos para hacer lo que dice GTCAT. Preferimos escuchar primero qué es lo que nos quiere decir la empresa y en función de eso, pues actuar. Presidente del comité, usted ya sabe que no hay dinero suficiente para todo. Sabem que a l'inici l'empresa oferirà molt menys del que ja pot oferir, però finalment semblar que ha cedit una mica. Així semblarà que tots guanyem. En realitat seran noves engrunes. Si no sent amenaçada des de bon principi, serà ella qui marqui els tempos. Així que nosaltres marxem amb les treballadores per intentar seduir-les i fer-los entendre que si no ens organitzem, que si no treballem plegades i lluitem, no hi haurà res a fer. Res a fer. Adéu-siau, ens veiem als carrers.